el impacto tiene que ser el que cada uno sienta, ¿no? Pero yo lo que sí estoy contento es de que alguna persona más hoy conoce y tiene la información perfecta de lo que es la ELA, ¿no? Entonces, eso es lo más importante para mí. El principal motiu pel qual jo em vaig especialitzar en les malalties neuromusculars va ser perquè són un conjunt de malalties rares, minoritàries. A nivell clínic són difícils de diagnosticar, tenen molta varietat clínica i a part que són malalties que encara falta molt coneixement científic per aconseguir un tractament i això em cridava molt l'atenció. I jo crec que la gent ha d'estar sensibilitzada amb no només amb aquesta, sinó amb qualsevol tipus de malaltia. Aquest documental jo ja l'havia vist per TV3, i em va colpir, però és que veure'l aquí, amb els protagonistes en directe, et deixa...